vida té molt sentit i d'això en parlarem ara mateix amb l'Andreu Roig de Mataró. Andreu Roig! Bravo! Andreu, va seguir. Com estàs, Andreu? Escolta'm. No, la vida té molt sentit perquè diuen que la vida s'ha d'escriure un llibre, s'ha de plantar un arbre, i aleshores va un altre que no té culpa de res i se la fot contra l'arbre d'una forma bastant dramàtica. Espectacular. Veiem. Aquest no salta. Tot orgar el tercer premi i 100.000 pessetes a Francesco Armano per Banco Mbosso. Ja sabeu que al costat de la... 50.000 pessetes a Pere González per Sabalanguera. Que és el punt culminant. Emoció. Vols que et faci allò que tremola? A mi m'agrada fer allò que tremola. Per favor. Tremola, perquè, El Parkinson, el primer premi, valorat en 250.000 pessetes, l'Acadèmia Catalana del Vídeo Domèstic ha decidit atorgar-lo a Antoni Sivina per Més que ahir, però menys que mai. Dir-vos que no ens cansaríem mai de saludar-vos i que us esperem d'aquí una setmana aquí. A Betes i Films, que tot vagi molt bé. A veure.